entre l'any 70, els intel·lectuals es tancaven a Montserrat com a protesta contra les penes de mort. Para Montiel? Himmler, el Reichsführer o comandant de la SS, vol venir a visitar l'abadia o monestir. Parla vostè un magnífic alemany i té molt bona expressió. Si no fos per aquesta indumentària ridícula, el faria Harry. Bruneta. Un miracle de res. Les neurones espejo son una serie de neuronas que se activan cuando un individuo observa la misma acción que está ejecutando otro individuo. ¿Vol que li guardem el maletí per tal d'anar més lleuger? Els documents que Himmler guardava amb tant recel van desaparèixer. Però si poso en el meu treball que va ser la Moraneta que va perpetrar la sustracció, el pare Riera em suspèn. Aquesta és la Verge de Montserrat. Hi ha la tradició de besar-la, però jo de vostè no ho faria. És una superxeria. I a més és negra. I poc fèrtil. Només va tenir un fill. Força inútil com a sexe femení. Els nostres homes n'han de tenir 4, com a mínim, de fills. I amb dones sense sospites genètiques. I sí, més fèrtils que aquest tros de fusta en negrida. Què més m'han de fer en nom d'aquest que tinc permanentment sobre la falda? El meu no és cara hieràtica pròpia del romànic. El meu és cara de pòquer. Està borratxo, està borratxo. Esto y no otra cosa del Santo Grial. Sí. Aleja los malos espíritus, mi mal. Rapta. Aquí se'n necessita mal. El pare Franquesa cuidarà de tu. Hi ha molts monjos sensats encara. Les coses canviaran de ben segur. Això no pot durar 40 anys. Mi querido amigo abate escudero, tú sí me tienes en sincera estima. Buenos monasterios españoles todos me acogen bajo el palio. Fa una petanca? Ja saps que jo sempre estic a punt. Ei! Ei! Sí? Tu? Minyó! Soon we'll